Moltes gràcies, senyor president. Aquest Parlament s'aprem molt. Ahir vam aprendre que hi ha tipus de transparències i avui hem après que la temporalitat no té límit. Molt interessant. Ara el que volíem parlar era sobre els criteris que tenen a l'hora d'oferir com a plataforma, com a altaveu, els mitjans de comunicació públic, els consellers i membres del govern. Hem estat analitzant, més o menys surten uns 8, unes 8-9 entrevistes al mes a membres del govern. Hem de dir d'entrada que això ens sembla correcte, és a dir, nosaltres volem que els governants rendeixin comptes a la ciutadania i els mitjans públics ho han de fer. Però ens agradaria saber quin és el criteri, sobretot perquè després hi ha coses que criden l'atenció. No? En el moment que hi ha una crisi de govern, l'endemà ja tenim una entrevista. Quan un conseller fica la pota, no tenim una entrevista, tenim dues. Eh? Per exemple, el, el cas de la senyora Bassa, quan va ficar la pota amb el tema dels nens de la cola d'Andalusia, que fins i tot va suposar una condemna unànime de tot un Parlament, a ella se li va entrevistar dos, di, dos dies seguits, no, dos, amb, amb un parell de dies de diferència, no es va entrevistar en cap moment a l'altra part, però ella eh, va poder dir la seva. Quin és el criteri? Amb quin criteri eh, els criden? Per què sempre que hi ha una crisi de govern a l'endemà tenen una plataforma o dues al seu servei? Per què hi ha dobletes de certs consellers i mai es dona la veu a l'altra part en aquest tipus de crisis d'afers? Gràcies. Gràcies, senyora Llorec, té la paraula. Gràcies, senyor president, senyora... Diputada com no, com no pot ser d'altra manera els criteris que regeixen la selecció de qui s'entrevista i quan són criteris professionals. Eh, els serveis informatius tant de Catalunya Ràdio com de Televisió de Catalunya seleccionen, elaboren i difonen els continguts, tenint en compte criteris d'actualitat de globalitat, de proximitat, d'incidència social, valor documental i, com no pot ser d'altra manera, de servei públic. Per tant, aquests són els criteris que regeixen els nostres professionals per seleccionar una notícia o una altra o per entrevistar una persona o una altra. A més, eh, saben que, que, que de forma directa es cobreixen els dimarts les rodes de premsa de la portaveu del govern, totes les sessions de control de govern en aquesta cambra i eh, també ho saben totes les preguntes i respostes dels diferents grups polítics. Gràcies, senyora Sierra. Té la paraula. Moltes gràcies, senyor president. També són criteris professionals la neutralitat, la i, sobretot, jo no soc periodista, però crec que això ho sap tothom, quan hi ha una notícia s'han de donar veu a les dues parts. Això no ho fa al mitjà públic català, i no només assalta el seu llibre d'estil, insisteixo, és que assalten l'ètica professional. Quins criteris segueixen per donar veu només a una part? Qui despenja el telèfon per dir Ei, que una consellera ha ficat la pota i aquí hem d'arreglar una mica el tema i donar la nostra versió i que no surtin els altres a explicar la seva? Qui despenja el telèfon? Qui dona aquesta ordre? Perquè no pot ser casualitat que cada cop que hi ha una crisi immediatament tenim una versió dels fets però no tenim l'altra, saltant-se precisament aquests criteris professionals que vostè al·ludia. On està el criteri de l'equanimitat? On està el criteri de donar veu a les dues parts? On està el criteri de la, pl de la pluralitat i la neutralitat? Perquè, insistim, és que ens sembla molt bé que surtin els consellers a explicar, però volem sentir totes les parts implicades a un fet. Per què només es dona veu a una part? Qui ho decideix? Qui despenya el telèfon, senyora Llorac? Vinga, sense llegir. Qui despenya el telèfon? Gràcies. Gràcies, senyora Llorac. Té la paraula. Gràcies, senyor president, senyora diputada. No sé qui truca, per tant, no sé qui penja o despenja el telèfon. Però els nostres mitjans, tant de ràdio com eh, televisió, es regeixen sempre amb criteris professionals. Per tant, vostè deu escoltar una ràdio diferent a Catalunya Ràdio i veure una tele diferent a TV3, perquè jo veig que tenim una tele plural, neutral i eh, amb molta professionalitat. Gracias.